Tots els instruments que es poden visualitzar en aquest vídeo, així com els seus vídeos explicatius, estan disponibles a l'espai de recursos del campus FPCAT. Tercera sessió d'assessorament. Abans de la tercera sessió d'assessorament, la persona assessora emplena la fitxa de sistematització d'evidències determinant el grau de domini de cada unitat de competència i emplena l'informe d'assessorament en què recomana la conveniència o no que la persona usuària avaluï les unitats de competència de la qualificació professional. Bona tarda, Pau. Bona tarda, Laura. A la segona sessió d'assessorament van treballar els qüestionaris d'autoavaluació. Una vegada rebuda tota la documentació, he realitzat una valoració de les evidències professionals tant directes com indirectes i de les respostes als qüestionaris d'autoavaluació. A partir d'aquí, he elaborat l'informe d'assessorament. En aquest informe es detalla quins són els teus objectius professionals, els teus interessos i les teves expectatives en el marc del servei d'acreditació, així com quines unitats de competència es recomanen avaluar i quines no. Aquest informe, però, no és vinculant. Laura, molt bé. El que no acabo d'entendre és el tema de que no és vinculant. Això significa que puc recomanar-te que no realitzis l'avaluació d'algunes unitats de competència, però la decisió definitiva de si vols o no avaluar-les és teva. Ara sí que m'ha quedat clar. Gràcies. T'acabo d'enviar per correu electrònic l'informe d'assessorament. L'has rebut? El pots obrir? Veuràs les unitats de competència de les quals et recomano que t'avaluïs, ja que considero que les pots demostrar. Moltes gràcies, Laura. Doncs em vull presentar totes les unitats de competència que m'has recomanat. Doncs emplena'm la sol·licitud d'unitats de competència a avaluar i te l'enviaré per correu electrònic perquè me la tornis signada. Tanmateix, t'adjunto el registre de la tercera sessió, perquè també el signis i me'l retornis. Tingues en compte que si a la fase d'avaluació demostres totes les unitats de competència d'aquesta qualificació professional, podràs sol·licitar-ne el corresponent certificat de professionalitat. Perfecte, Laura. Aquesta és l'última sessió d'assessorament. Tingues present que d'aquí uns dies una persona avaluadora es posarà en contacte amb tu per acordar el dia i hora de la sessió d'avaluació i informar-te del mètode d'avaluació. Durant aquesta sessió hauràs de demostrar les unitats de competència de les quals has sol·licitat avaluar-te. Normalment la sessió d'avaluació es fa a través d'una entrevista professional de manera telemàtica, a partir de la qual hauràs d'explicar el que saps fer. Doncs perfecte, Laura. Em volia posar a estudiar una mica per superar les diferents unitats de competència. No has d'estudiar, estigues tranquil, no és cap examen. Seran qüestions relacionades amb el que fas habitualment en el teu dia a dia a la feina. Perfecte, Laura. Ara sí que ho entenc. Pau, què t'ha semblat la fase d'assessorament? Doncs al principi m'ha costat d'entendre, però t'agraeixo el teu acompanyament i les explicacions que m'has donat. Moltes gràcies per tot i en el moment que rebi la documentació te la tornaré signada. Moltes gràcies. Per resoldre qualsevol qüestió relacionada amb l'assessorament, tens la meva adreça de correu electrònic. Un cop la persona assessora rep tota la documentació signada de la persona usuària, des de tota la documentació generada durant la fase d'assessorament, dins de la carpeta digital habilitada a aquest efecte en el Drive de l'agència FPCAT, corresponent al dossier de competències professionals de la persona usuària. Seguidament, actualitza un Excel de seguiment facilitat per la coordinació de l'agència FPCAT i revisa que tot estigui correcte i que no falti cap document. A continuació, comunica a la persona secretària de la comissió avaluadora que ja ha finalitzat l'assessorament, per tal que es puguin iniciar les actuacions de la fase d'avaluació.